sens de ce qu'il dit. Hola, senyors i senyores, nens i nenes del poble d'Anglès i alrededor, la Cellera, Amer, bon matí. Avui neix un nou medi de comunicació, ATV.cat. Farem programes cada setmana i esteu convidats si voleu venir a assistir, col·laborar o fer el vostre programa. Estem oberts a tots, és un espai lliure per tots el, bueno, tot el gent d'anglès i, com diu, el ball d'anglès. Farem cada setmana un programa, per exemple, els dissabtes, Fer Dissabtes, que és un programa de notícies del poble, coses que han passat, coses que passaran, aniversaris, casaments, naixements, coses que vulgueu. Només heu d'enviar un e-mail, per exemple, a info@atv.cat, o un vídeo pel WhatsApp, o per mail o per Facebook. Esteu tot arreu, estem a tot arreu. Recordeu, aquí cada setmana ATV.cat, el vostre programa Fer Dissabtes. També tenim un altre programa que vindran una gent, la Tanya i en Jordi, que farà un programa que es diu Entre Medios, un programa d'art, cultura, poesia. Serà molt, molt bé. A més, tenim que fa 3 anys que jo estic fent un programa de ràdio, de música, allà per Caldes i Quart. Ara, des del gener, hem començat a fer-lo des d'anglès. I això també, posem la tele. Programa de música internacional, catalana, espanyola, grups emergents d'aquí, dels pobles d'aquí, i esteu bé, esteu convidats, evidentment, a venir a explicar els vostres projectes. Només sortirem per l'internet, eh? També podrem a alguns bars, a alguns jocs d'aquí d'anglès, al llarg de jubilats, biblioteca, per exemple. I si voleu, ens podeu enviar el DVD a casa vostra. Només cal subscriure i enviem cada setmana el DVD dels programes. Per què dic tot això? Per què? Perquè hi ha aviat, hi ha les gales d'anglès. I aquest any, com que estem aquí, farem programes especials cada dia en directe a la plaça de la Rulla, cada vespre per les gales, amb vídeos de lo que ha passat, informacions de lo que passarà i entrevistes amb gent i tal. Bueno, ens passarem bé una estona ja en directe a la plaça de la Rulla. També penseu que aquesta setmana hem estat amb la Pubia i Hereu fent vídeos. Mira, espereu-vos per al divendres, dia 30, allà al sopar i presentació de la Pubia i Hereu, perquè muntarem un espectacle tipus MTV. I en seguida posarem ja el vídeo de la presentació de la Pubia. Votació, en seguida ja han fet les fotos ja de la Pubia i Hereu. Ara mateix posem el vídeo aquí, on atv.cat. Estem amb l'Ajuntament perquè avui s'ha fet el recompte dels candidats per a la Pubia i l'Hereu de les gales. Bueno, com s'han triat els participants? Hola, bon dia. Pues nosaltres fem, el primer que fem és anar al padró i agafem pues, tots els que estiguin empadronats de cert any que te li pertoca i agafem després que fem el padró i anem a cada casa de cadascú a dir a veure si volen ser candidats. Llavors ells ens han de firmar un paper perquè la llei ens ho demana i llavors posem unes urnes a 7 puestos diferents, com és la Rulla, la piscina, les llibreries, un quart de puestos, Can Mariner, i llavors doncs, la gent o passem un paper amb els noms de tots els candidats casa per casa i després ells ho van a depositar allà a les urnes aquestes. I avui, com veus, hem fet tot el recompte amb en Jaume, amb l'Emili, has estat tu present tot el rato i també hi havia el Batlle que ha vingut a mirar i hem estat aquí pues, fent-ho tot perquè sigués el més legal possible. Bueno, el més legal no, totalment legal possible. Soc testimoni. A més, una altíssima participació, no? Sí, hem tingut molta participació, no ens l'esperàvem. La veritat, també has estat molt renyits. Hi ha hagut candidats que han vingut de 10 votets i
ho sentim pels que no han entrat, però només poden entrar 3 i 3 noies. Vale. I, bueno, i els finalistes com es triaran al final? Com podrà el poble escollir els, entre els 3 hereus i les 3 possibles pubilles, com triarà el poble? Després, el dia 1, el dia diumenge de les festes, doncs ja mateix al pavelló ja tenim una urna i la gent va a dipositar les paperetes. A certa hora agafem 3 persones o 4 que estan allà dintre del públic, neutrals, i els portem a darrere per triar per als vots. I ells els compten i són ells els que diuen qui ha quedat primer, segon, tercer. Val. Bueno, i arriba el moment de presentar als candidats. Allà teniu les candidates per la pubilla i hereu de les Gales d'Anglès 2013. Bueno, ja ho saps, per votar heu d'anar al ball del diumenge, el dia 1 d'agost, d'acord, que ho fan al pavelló. Allà es pot anar a votar per qui vulguis, la Sandra, la Mariona, la Cora, o bé en Fran, Nil o Johnny. Vale, amb les Gales ben allà, què més? Si teniu alguna cosa per explicar-nos, o bé fes una foto o un vídeo, aquí tinc la meva càmera. Agafes la càmera, fas la foto. Igual que aquesta senyora aquí, que ens van enviar, o vam fer la foto de Lord Virginia amb el nas. Em sembla que és un nas, això. Bueno, és molt fàcil. Ho fas la foto, o fas el vídeo, o ho envies al info@atv.cat. info@atv.cat o bé al Facebook, també estem pel Facebook Anglès TV, ho busques i ja tenim més coses pendents, d'acord? I penseu, no preocupeu si no teniu internet, perquè aquest, a part de poder veure amb el portàtil, el tablet o el smartphone, si no teniu internet, ja aviat publicarem els jocs on es pot anar a veure alguns bars, jocs del dia de jubilats, per exemple, biblioteca, i si no hi ha això, es pot entrar a enviar un mail al info@etv.cat i es pot subscriure. I t'enviarem cada setmana al DVD amb els programes. Pensa que tenim el programa del dissabte, fer dissabte. Tenim Babylon Sounds, que és el programa de música. N'hi ha el programa de cultura i poesia i art, així, que és Entre Medios, d'acord? ¿Vale?
Si ets una entitat o una associació que voleu venir de la piscina o del futbol o que sigui, teatre, podeu venir i parlar amb nosaltres. Farem com una entrevista, una xerrada, explicar les vostres coses, que la gent s'interi, d'acord? A més, si ets un negoci, una botiga o que sigui, i vols anunciar, tenim també espais lliures de publicitat. Altra vegada, atv.cat, i ho trobaràs a la informació de publicitat. Envies un mail a info@atv.cat i contestarem i quitem i parlar. Vale. Què més? Què feu el dissabte que ve? El 24 d'agost, aquí a la plaça de la Vela, farem un espectacle, una festa inauguració de l'ATV.cat. Música, convidats... Mira, no t'explico qui ve, perquè... Va, vinga, una pista. Tenim el Pupu Pop. Pupu Pop vindran a parlar, perquè ja fa molts anys que coneixem, gràcies a la ràdio. Ara vindrà cap a la tele. Doncs, ja ho saps, aquí, avui, ha nascut ATV.cat. Fins aviat.